Diàlegs des de la docència, amb guió de José Antonio Martínez Moreno i interpretació de Jordi Abad, ens presenten les reflexions d'un professor des de la taula de la seva aula. Per tant, la nota final dependrà del resultat d'aquest examen i de les avaluacions trimestrals. Les aules són les mateixes, els bancs els mateixos, l'edat és la mateixa, però els temps han canviat. Abans jo era l'alumne i ara sóc el professor. Hi ha una fantàstica història, en realitat un mite, que es troba en el llibre dels poemes La Metamorfosis del poeta llatí Ovidi del segle I. Ha tingut infinitat de seqüeles en el món de l'art, de la literatura i del cinema. En efecte, hi ha nombroses obres de pintura i escultura, novel·les que il·lustren aquesta bellíssima història i fins empremtes en el cinema que donen prova del que dic. És evident el seu rastre en el conte de Pinocho, l'obra de teatre Pigmalió, de Bernard Shaw, Frankenstein o el modern Prometeu, de Mary Shelley, i la famosa pel·lícula My Fair Lady, de George Cukor. El mite d'Ovidio compta que Pigmalió, rei de Xipre, va buscar durant molt temps a una dona amb la qual casar-se. Com, a més, era escultor, va esculpir una estàtua en forma de dona de la qual es va enamorar perdudament. I en la seva il·lusió i somis, ell mateix suposava que era real. Per aquest motiu, Afrodita, la deessa de l'amor, es va compadir de Pigmalió i li va donar vida a l'escultura, que es va convertir en humà. La seva aspiració i esperança van transformar una figura de pedra en un ésser humà real. Des de llavors, aquest relat il·lustraria el fet de donar una importància suprema al desig, la motivació i l'esperança. El que estimes de debò es convertirà en realitat si tot el que fas està en sintonia amb el que desitges. Doncs bé, el 1964, inspirat en el mite de Pigmalió, Robert Rosenthal, un professor de psicologia social de la Universitat de Harvard, va iniciar un famós experiment educatiu. Primer, va aplicar una prova d'intel·ligència a un grup d'escolars. Tot seguit, a l'atzar, va dividir el grup en dues classes. A la professora del primer grup li va dir que tenia al seu càrrec estudiants normals, que no destacaven. A la del segon grup li va indicar que els seus estudiants eren nois situats per sobre de la mitjana i més intel·ligents dels que es podia esperar un progrés i rendiment notables. En realitat, no hi havia cap diferència entre els dos grups. Al final de l'any escolar, Rosenthal va tornar a aplicar la prova a tots els estudiants. El resultat va ser que els nois del grup experimental, els falsament descrits com a superdotats davant els seus professors, havien millorat molt més que els de l'altre grup. En col·laboració amb Leonor Japson, la directora de l'escola, Rosenthal va descobrir el següent. Els professors que creien que un alumne era bo i somreien amb més freqüència, el miraven més temps als ulls, establien converses molt més profundes i de major qualitat comunicativa. Sense importar si les seves respostes eren correctes o incorrectes, les seves reaccions d'elogi eren més clares. Tot i que els dos grups eren igualment competents, les expectatives dels seus professors van ser molt diferents i es van traduir en resultats dispars. La hipòtesi de Rosenthal es va confirmar plenament. Al donar-los informació que certs estudiants eren més intel·ligents que altres, els professors donaven per fet que aquests alumnes tenien més aptituds i es comportaven inconscientment d'acord amb la imatge que tenien d'ells. D'aquesta manera, facilitaven el seu èxit. L'estudi va ser publicat el 1968 i a partir de llavors es va conèixer com l'efecte Pigmalió. Segons aquest, les persones que tenen expectatives positives dels seus fills, alumnes o col·laboradors generen un clima social emocional més càlid,
optimitzen les relacions, lliuren més informació, ofereixen intercanvis comunicatius més profunds i de major qualitat. En resum, donen millors oportunitats i, finalment, propicien que la seva creença es compleixi. Igual que Pigmalió va esculpir pacientment a la pedra la seva imatge de la dona ideal, a través de les expectatives positives o negatives que tenim d'altres, estem ajudant a que aquesta imatge cobri vida i es torni realitat. Les nostres aspiracions, els nostres desitjos i els nostres somnis tenen un poder extraordinari. Les expectatives i les paraules en les que es transformen fan possible la creació de realitats inimaginables. Si al retrobar-te amb el teu fill creus veure un fracassat o un perdedor, recorda que les expectatives poden fer-se realitat. No t'equivoquis de somnis. Molts altres ja ho havien intuït. Johann Wolfgang Goethe, poeta i dramaturg alemany, deia que si tractem una persona com el que és, seguirà sent el que és. Però si la tractem com el que podria ser, llavors es convertirà en tot el que pot arribar a ser. Tractem-los com el que poden arribar a ser. En el proper descans seguirem reflexionant al voltant de la docència.